vull ser millor català. Anem a aprendre tots a noves expressions, noves maneres de ser catalans, amb les propostes que el públic ens fa al nostre show, al Vull ser millor català. Doncs avui porto una proposta, és una proposta que veuràs que és particular. Perquè és d'en Lluís de Barcelona, no perquè sigui de Lluís de Barcelona, és particular, no. Hi ha molts Lluïsos de Barcelona, No, però Lluís ens va proposar la paraula llambordins. Llambordins. Ah, sí? Va afegir. Sí. Amb aquesta paraula sabran, és a dir, la resta de persones sabran que esteu totalment integrats. Que nosaltres no vam entendre a què es referia a Lluís amb això. Ell està mirant i la paraula correcta diria que no és llambordins, sinó que és llambordes. Sí, és els llambordes que veien aquí. Que són les pedres o blocs de forma rectangular. Llambordins és correcte, És correcte també. És correcte. Però individualment aquests blocs de pedra són llambordes. Llambordes. Aleshores, a Lluís de Barcelona, per què ens va proposar aquesta paraula? Perquè ens va proposar una manera diferent de ser català, també. La manera que tenia... Anem a escoltar l'àudio de la persona que va utilitzar aquesta paraula. Posem a l'àudio, sisplau, companys. A veure. Saben que cuando se llovía, las lluvias quedaban en mal estado, se han puesto unos llambordins en todos los elementos comunes. Aquí hem sentit el president Núñez ja traspassat... Expresident Núñez. Que amb el seu... Bueno, clar, això no era català. Menys llambordins. Tot era castellà. Sí que és veritat. Menys llambordins. Però el Lluís de Barcelona la idea seva era proposar-nos que també hi havia una manera de ser català amb aquesta cultura popular, aquesta manera particular que tenia el president Núñez de parlar i d'utilitzar el català. El president Núñez hagués pogut provocar un ictus a Pompeu Fabra. Això ho tenim clar. Però a la vegada, com a cultura popular catalana, forma part de la cultura popular catalana de Josep Lluís i la seva manera d'utilitzar el català. O sigui, que també una bona manera de ser millors catalans és també tenir en compte com utilitzava el lèxic l'expresident Núñez amb les seves paraules, llambordins, els sensbitxos... Te'n recordes aquella que deia els sensbitxos? Sensbitxos, no? Clar. I ens va fer reflexionar. Doncs també és una manera... És una manera entranyable i carismàtica de ser millor catalans. Però en aquest carrer que estem, el carrer Jaume I, aquí al carrer era un senyal d'identitat a les llambordes i als llambordins. Aquí has donat la... Era molt xulo, perquè et recordava aquells temps antics, el que passa que, evidentment, per la comoditat dels cotxes i dels vianants, doncs això va desaparèixer. Però ara m'has tocat, és a dir, que tinc aquell sentiment de recordar que per aquí n'hi havia moltes de llambordes.